Ahir vaig veure la pel·lícula d'Elisa i Marcella, que era una pel·lícula que volia veure fa molt de temps. Bueno, va sortir... Bé, no diguis bueno. Uf, trapero vibes. Bé, va sortir l'any passat la pel·lícula, si ho recordo bé. Des que la van treure la volia veure i ahir la vaig veure a TV3 i vaig patir molt. Però bueno, aquí estem. Aquest vídeo va sobre coses relacionades amb el col·lectiu LGBTIQ+, arrel quadrada YZK3 XL. Així que vaig vestir-me adequadament. No us cregueu, Si em donés la gana, podria fer aquest vídeo en pijama. Hi ha moltes coses que em molesten respecte al que la gent fa o comenta, o coses que passen en si que envolten el col·lectiu LGBTIQ+, etc. Començaré explicant-vos que jo, quan anava a primer de l'ESO, és a dir, que tenia 12 anys, doncs un dia estava a classe i jo no sé si és perquè aquell dia jo portava una camisa de quadres o què, però venen dos nens mentre el professor no hi era a classe i em diuen: Oye Marina, ¿y las lesbianas cómo? Així, o sigui, així, us ho juro, fent això amb les mans. Primer, qui t'ha dit a tu que jo sé com fan les seves coses les noies entre elles? Vull dir... No ho entenc. Després, a tu què coi t'importa com ho fan les noies en els seus moments íntims? Vull dir, eren dos nens. Dos criarros de 12 anys com jo. És que mai els influirà, siguin heterosexuals, o siguin bisexuals, o siguin gais, o... Vull dir, no els afecta, perquè m'estan preguntant... Estan preguntant per dones amb dones, i ells són homes. No vull generalitzar, però és que sí que és veritat que hi ha molta gent així. Això em fa recordar-me de que precisament hi ha molt de fetitxe. És així, oi? A veure, fetitxe. Fetitxe. Es veu? Ho posa. No s'enfoca això perquè és una webcam. Que pixapins. Una webcam barata de l'Amazon, però sí, Posa fetitxe, així amb TX. Sí, anava dient que això mateix que a mi em va passar amb 12 anys a l'institut, em recorda que hi ha molt de fetitxe entorn a com tenen sexe les persones gais, les lesbianes, la gent trans fins i tot, o la gent no binària. Per què hi ha tant de fetitxe arreu d'aquestes persones? No ho entenc i no ho entendré mai. I també em passa molt amb la gent bisexual, que es pensen que els bisexuals els agrada tothom. Com? Per què? Si ets bisexual vol dir que t'agraden els nois i les noies,
no que t'agrada cada persona que coneixes a tota la teva vida, igual que si ets gay no vol dir que t'agradin tots els nois que coneixes, i si ets lesbiana no vol dir que t'agradin totes les noies que coneixes, igual que si ets heterosexual no vol dir que t'agradin totes les persones del gènere contrari al teu. What the fuck? No ho entenc. D'on ve aquesta lògica? Això és una cosa que va a part de la teva orientació sexual, el nombre de persones que t'agradin. Perquè hi ha gent que li agraden moltes persones, hi ha gent que no sent atracció per ningú, i això ja és un món. Però això és cada persona. Algú que m'ho expliqui, sisplau, per què hi ha gent que es pensa això. També passa molt que la gent, quan s'assabenten de que algú és gay, o és lesbiana, o és bi, o és el que sigui. A veure, hi ha vegades, això és una generalització, d'acord? Hi ha vegades que sí, que s'accepta amb normalitat i ja està. Jo és que he vist casos que diuen a tu sí, se li nota que és lesbiana, per exemple. Per què se li ha de notar? Físicament no hi ha res que digui quin gènere de persones és el que t'atrau. Em sembla absurd. Abans he dit de la camisa de quadres precisament perquè és un estereotip, i això és culpa dels estereotips. Si ets una noia, portes cabell curt, ets lesbiana, i si ets un noi i et pintes les ungles, ets gay. No tens per què ser gay. La sexualitat no és una cosa que es reflexi en l'aspecte de les persones. És una altra cosa que em sembla molt absurda. Vaig a preguntar-li a la Roca Parlant a veure què pensa de les persones gais, bisexuals, transsexuals, etc. A veure què em diu, d'acord? Us presento al Google. Bueno, no, la Roca Parlant. Ok, Google. ¿Qué piensas del colectivo LGBT? Me gustan las personas. Hay muchas cosas que hacen que alguien sea quien es. La orientación sexual es solo una de ellas. Em sembla molt fort que una punyetera roca parlant sigui menys retrògrada que moltes persones que hi ha al món. Vull dir, no és normal que una roca parlant es prengui millor el fet de que hi hagi diversitat de gustos i d'identitats entorn a qui t'agrada, com et sents i tal, que molta gent que diu que preferirien tindre un fill terrorista a un fill gay. És una cosa que em xoca moltíssim, em sorprèn moltíssim. És positiu que li hagin programat aquesta resposta? Sí. És negatiu que sigui menys retrògrada que molta gent? També. Una màquina és més oberta de ment que moltes persones. I dic oberta de ment entre cometes perquè això no hauria de ser d'oberts de ment, hauria de ser lo normal i ja està. Això s'ha de portar amb molta normalitat perquè ho és. És normal, no és una malaltia, no és... Aquí tots som persones, ens agradi qui ens agradi, ens sentim com ens sentim, haguem nascut nois o noies, és igual. És que a qui li estàs fent mal? No li fas mal a ningú. Per això m'emprenya molt també que, per exemple, es faci servir la paraula marica, bollera, tortillera, marimacho per insultar a les persones. Les he dit en castellà perquè és que no trobo cap traducció per a aquestes paraules. Sempre les sento en castellà, però igualment em fan ràbia i vull expressar la meva indignació aquí, perquè és el meu canal i bàsicament dic coses que m'indignen, o almenys és el que he estat fent fins ara. O sigui que sí, m'indigna, és en castellà. Bueno, doncs en castellà no passa res.
per què fan servir aquestes paraules d'insult? Sí que és veritat que després, per exemple, els nois gais, entre ells, ja no tots, però hi ha alguns que es diuen ai, maricón, no sé què, però jo crec, si no estic mal informada, si no, doncs m'ho comenteu, no? Però jo penso que això ha sigut després, que primer aquestes paraules han existit com insult. La paraula maricón jo no crec que fos una cosa que es diuen els gais carinyosament entre ells al principi. Crec que al principi era un insult i no em sembla lògic insultar a algú per la seva suposada condició sexual que a tu no t'influeix en cap manera. A tu t'és igual, saps? Exactament com et perjudica, no... Ah, exacte, és que no et perjudica, llavors no insultis a la gent. L'any passat van obrir a Barcelona el centre LGTBI i a la setmana d'obrir-lo, d'estrenar-lo, de la paraula que vulgueu fer servir, no sé, crec que van trencar finestres i van pintar i van escriure estáis muertos o alguna cosa així. I clar, doncs, a mi això que m'inspira? M'inspira por. Hi ha coses pitjors? Sí. Clar, hi haurà gent que pensi, no, si aquests són 4 matats que van anar de nit i van anar a fer les pintades, sí. Però segueixen havent agressions a parelles pel carrer. Ara no, perquè ara... Però sí, segueixen existint. En general, les agressions a parelles homosexuals segueixen fent-li bullying a nens per ser gais, segueixen fent-li bullying a persones trans. Podeu pensar, podeu dir, sí, això són casos que són casos aïllats. Bé, seran casos aïllats o no ho seran, però el problema és que segueix passant en més o menys mida, depenent del país on estiguis visquent. És que no hauria de passar ni molt ni poc. No haurien d'existir aquestes persones. Això no hauria de passar. No ha de passar ni amb molta ni amb poca freqüència. No ha de passar directament. I em fa molta ràbia també que moltes vegades algú diu alguna cosa homòfoba o transfoba i algú s'ofèn i diu, escolta, tio, que això que has dit està molt malament, i que l'altre digui, ai, no, llibertat d'expressió. Perdona'm que t'ho digui, però la llibertat d'expressió no és precisament tirar odi a persones que literalment no han fet res dolent. No, això no és llibertat d'expressió. De fet, ets tu el que està privant els altres de ser com són, al dir aquestes coses i al fer aquestes coses. Això sí que és la manca de llibertat per fer les coses i per expressar-te. Per últim, també vull comentar, hi ha gent que creu que per informar-te sobre aquests temes o per estar-hi interessat en saber coses, ets automàticament part del col·lectiu. I saps? Això és com el Club Super 3, quan et fas súper, t'envien una carta a casa. Felicitats! Ja ets part del LGBTIQ+. T'ha tocat ser bisexual! Molt bé, molt bé! Ja ets part del club! Guau! És simplement una característica teva i això no és cap club. Pel simple fet d'informar-te de les coses, no tens per què ser el que siguis. No va de la mà. Hi ha gent que és gay i no s'informa i hi ha gent que és heterosexual i sí que s'informa. I és bastant absurd també això de pensar que per informar-te ja automàticament ets part del club. I res, i ja està. Si tot va bé, aquesta setmana publicaré la conversa amb la meva amiga sobre la manca de contingut en català per gent de la nostra edat i ja està. I res, moltes gràcies per veure els meus vídeos i per suportar la meva indignació cap a les coses. I res, i ens veiem al pròxim vídeo. Pau, i sisplau, no jutgeu a la gent, d'acord? Adeu!